Jo, quan em vaig jubilar, no tenia absolutament ni idea de lo que era ni un teclat. I vaig començar des de zero. O sigui, vaig trobar la pàgina web del Cibernarium a Barcelona Treball. Allà estava anunciada el bootcamp. Un mes després d'acabar el bootcamp ja vaig començar a treballar. Y el formato a mí me gusta mucho, es muy práctico desde el inicio. Y el contenido también, porque está muy actualizado y va muy acorde con lo que se pide en el mercado laboral. O sea, yo soy un ejemplo, que soy inmigrante, tengo 53 años y no tengo problemas, no tuve problemas con ofertas laborales. Se puede cambiar de sector cuando quieras. Si tú lo quieres cambiar, lo puedes cambiar. El Cibernarium el conec de fa molt de temps i ara avui dia el que sí que faig són cursos d'actualització i transició al sector digital. Vaig començar a fer els d'inici perquè, clar, els d'inici, si no en saps molt d'ordenador, sempre és millor fer-ho al canòdrom. Què és el que va passar? Que em vaig engrescar i ja vaig obrir-me més i vaig anar, anem a dir, el que és el parc tecnològic i després també vaig estar aquí i estic encantada amb tots. M'ha agradat fer aquests cursos perquè pots aprendre molt sobre la ciència, sobre l'art, l'enginyeria, moltes coses. Continuaré. Vull dir, mentrestant que Barcelona Activa digui això és important per la gent i jo espero i desitjo que això no es talli, continuaré.